home que jo l'admiro molt perquè precisament en comèdia penso que la màgia de la comèdia és els temps. Hi ha una cosa de ritmes que fa que una cosa sigui comèdia o sigui drama, i aquell home fàcil que és un mateix paper, com notaríem que canvia fet d'un actor a un altre, el que el fa aquella persona el fa un altre. Vull dir, a darrere, si juguem amb veritats, al teatre si juguem amb veritats absolutes, la meva obligació és donar la màxima veritat meva, personal, com jo ho veig, en aquell paper. Sí, però perquè és molt senzill, perquè hi ha tantes complicitats que no has de demanar permís perquè no tens. I si t'enfades, perquè està marcat el text, t'enfades